Els alumnes de 5è han observat la coberta d'un llibre misteriós i han deixat volar la imaginació. A partir dels personatges, el lloc, les accions i elements com una caixa, un ou i una tortuga, han creat un nou títol i una història diferent. Una activitat per estimular la creativitat i l'expressió escrita. L'experiment secret del Jan. Fa molt de temps, a una escola d'Anglaterra, un noi anomenat Jan va arribar nou. Però no tenia molts amics, perquè sempre estava escrivint a una llibreta vermella. Un dia, en Jan es va trobar una tortuga al pati, i des de llavors són inseparables. Li va posar Tortellini de nom. De sobte, el Jan es va donar compte que el seu amic Tortellini anava més lent de lo habitual. El Jan decideix crear una poció màgica que pugui ajudar al Tortellini a caminar més ràpid, és a dir, com els humans. A l'hora del pati, el Jan es quedava al laboratori per esbrinar la fórmula. Mentrestant, els seus companys es demanaven on pot estar el Jan, ja que sempre està al mateix lloc, al mateix banc, escrivint. El Pol decideix fer un grup per buscar-lo. La Núria i la Mar s'ajunten amb el Pol i van portar per veure on està. De sobte, la Mar escolta com es cau un vidre al fons del passadís. El soroll venia del laboratori. Tots tres van corrents cap al laboratori i no es podien creure el que estaven veient. La tortuga més ràpida del planeta! Uau! Tots criden. El Jan s'espanta al veure els seus companys. Es veu ràpidament la poció i marxa corrents amb la fórmula i el Tortellini. El Jan està molt assustat i no sap com explicar el que ha fet. Dies més tard, el Jan decideix explicar què feia al laboratori. Li diu als seus companys que volia fer una poció per a que el seu amic Tortellini fos igual de ràpid que ell i que pugui jugar amb ell. Va demanar, si us plau, que sigui un secret i els seus companys van decidir que tots serien amics i li guardarien el seu secret. I des d'aquell dia va explicar tot el que tenia escrit a la seva llibreta. Fi. Espero que us hagi agradat el conte de l'experiment secret del Jan. Adeu! Pots trobar més contes al canal podcast de l'Escola Andorrana de la Massana. Anima't a llegir, vine a la biblioteca.